el que seria el preseminari. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria donar-vos la benvinguda en aquesta segona edició del Seminari Internacional Arxius i Turisme. És un plaer poder constatar un any més l'interès creixent per un àmbit que fins fa poc havia estat relativament poc explorat, la relació entre els arxius i el turisme. Permeteu-me també donar les gràcies a totes les institucions que han fet possible aquest seminari. En primer lloc, a les institucions organitzadores, la Diputació de Girona, a la Generalitat de Catalunya, especialment la Subdirecció General d'Arxius i, òbviament, també a l'Ajuntament de Lloret de Mar. També vull agrair igualment la col·laboració de l'Associació de Professionals de l'Arxivística i Gestió de Documents de Catalunya i també a l'Ajuntament de Girona, que a través del seu arxiu municipal també col·labora en aquest seminari d'arxiu i turisme. Així com el suport també de moltes altres institucions i entitats. En aquest cas, com que la llista és llarga, us remeto al programa que trobareu a la carpeta, on trobareu degudament relacionades totes les institucions i entitats que també ens han donat suport. També vull fer un agraïment especial a la Comissió Científica pel seu assessorament i les seves valuoses aportacions. Els membres de l'associació, de la Comissió Científica, també els trobareu esmentats en el programa. I finalment també agrair als companys de l'Ajuntament, tant de Lloret Turisme com del Servei d'Arxiu Municipal, que amb la seva dedicació i professionalitat han fet possible la celebració d'aquest seminari. En aquesta segona edició neix amb la voluntat de consolidar i ampliar el camí que vam iniciar l'any passat. Si en la primera edició vam obrir un espai de reflexió, enguany volem aprofundir-hi, incorporar noves mirades, noves experiències i nous reptes. El turisme és un dels fenòmens més rellevants de l'època contemporània, especialment en territoris o en països com el nostre, i el turisme ha modelat paisatges, economies, formes de vida i també imaginaris col·lectius. Però, al mateix temps, ha generat una gran quantitat de documentació, tant pública com privada, tant analògica com digital, que sovint no ha estat prou valorada ni prou preservada. I és aquí on els arxius hi tenim molt a dir. Aquest seminari vol ser precisament un espai de trobada entre professionals de l'arxivística, investigadors, responsables d'empreses turístiques i gestors culturals, per tal de reflexionar conjuntament sobre com conservar, estudiar i difondre aquest patrimoni documental. Durant aquests dies, per tant, parlarem de documents hotelers, d'arxius visuals, de dades digitals, de documentació generada pels espais d'oci, però sobretot parlarem de memòria, de com construïm el relat del passat i de com el posem al servei del present i del futur. També voldria destacar un aspecte que considerem especialment rellevant en aquesta edició i és aquesta voluntat d'internacionalització. En aquesta edició comptem amb participants de molts països diferents, d'Anglaterra, de França, de Grècia, d'Argentina, de Montenegro, d'Oman, de Bèlgica, a tots molt benvinguts. I també hem incorporat el servei de traducció simultània al català, al castellà, a l'anglès i al francès amb l'objectiu de facilitar l'intercanvi de coneixement i enriquir el debat. Finalment, voldria animar-vos a participar activament en les sessions, a compartir experiències, a fer preguntes i aprofitar aquest espai de trobada. Estem convençuts que el valor d'aquest seminari no rau només en les ponències, sinó també en les converses que s'hi generen al seu voltant. I sense allargar-me més, jo us dono novament la benvinguda i us desitjo que aquest seminari sigui profitós, estimulant i inspirador. Moltes gràcies, benvinguts, i dono la paraula al regidor de l'Arxiu, senyor Carles Costa.